Quan vam començar a estar junts vam dir, bueno, aquestes 4 setmanes que ens queden i després cadascú a casa seva perquè cap dels dos volia una relació d'aquestes a llarga distància. 4 setmanes i ara són... 10 anys. 10 anys. Doncs ens vam conèixer d'Erasmus a Suècia. Ell se'n va tornar a Anglaterra on estava fent la carrera i jo vaig tornar a Barcelona. Després... Jo volia anar a Suècia una altra cop, però... Sí. Però jo no volia anar a Suècia. Amb el clima i una catalana no funcionava. Jo volia aprendre alemany perquè jo no parlava alemany i ens vam anar a Berlín. I quan ja ens vam fer grans i vam dir, bueno, potser d'aquí un parell d'anys ja volem tenir un nen, llavors vam dir, bueno, doncs tornem a Igualada, que hi ha els papes. L'estil de vida de la gent que ha fet Erasmus és agafar avions, moure's, coneixes gent de molts llocs d'Europa, sempre pots anar a visitar amb uns, els de França, els d'Anglaterra. Es fa més petit, no?, tota Europa. L'Erasmus també és com perdre la por a aprendre idiomes. Und da hat Spaß gehabt. Das glaube ich gerne. Da gab es so ein Trampolin. En el meu cas, per exemple, català, castellà, anglès, alemany, francès més o menys i l'idioma del Max. Sí, que costa entendre, a veure què parla. Al Max li encanta parlar per Skype. Amb els avis li encanta. Encara que no estiguis tenint una conversa tota l'estona, només el fet de tenir-lo engegat i ells van mirant i nosaltres anem fent i així, doncs ja és com si estiguessis més a prop també. Espero que el meu nen pugui tenir una vida tan plena i moguda com les que hem tingut nosaltres i que aprengui molt, i que surti molt, i que volti molt, encara que la mama estigui trista després, però m'agradaria que tingués una vida plena d'aprenentatges i que també pogués conèixer diferents cultures com hem fet nosaltres.